Vesies d'Arties Segarós. Enguan, renauim era nostra candidatura per Convergència Democràtica Aranesa, tant per Sunt, tant per Arties Segarós. Per tant, renauï el compromís que avui hem tingut amb l'equip de Convergència Democràtica, renauï també l'esforç i renauï la confiança que ens hagués dat de poder governar aquest darrer 4 anys. El balanç que hem de la gestió una mica de terme i força positiu, cal rebrembar també l'ajuda, el suport, la solidaritat del poble d'Arties, de Garós, de gent de la Val d'Aran, que fins final artenyeren la solució a un problema força complex que siguin els aiguats del dia 18 de juny. Per tant, jo personalment me senti orgullós de poder estar al capdavant d'un projecte polític en tal aquest assumpte amb el vostre suport. Us demanem renauir aquest suport a poder artenyer el projecte aquests problemes 4 anys.